Pep és el Barça. L'honestitat, l'humilitat. Persistència. Perfeccionista. Obsessivo. Impecable. Malalt de futbol. El Barça i ell són la misma cosa. A vegades tinc la impressió que el Barça sense el Josep no pot anar bé i el Josep sense el Barça tampoc. La figura del Pep cautiva. Porque sabes que la gente lo venera porque gana. No por lo que él realmente es. Y yo lo venero por lo que es. Y lo quiero por lo que es. És una persona super exigent, ja ho és amb si mateix, per això aquestes espines dorsals i tot això que té, que el cap li va a 2.000 per hora. Guardiola el que fa és posar mètode a la idea de Cruyff. És poc dispers, és tot el contrari de constant. És molt constant, es dirigeix molt en una direcció, té l'objectiu molt clar i no es treix, no es desvia. Ell sempre va 2 o 3 jugades per davant de les persones. No, yo creo que el único secreto es que siempre intenta mejorar. Quizá lo mejor que ha hecho es poner un poco de orden y de disciplina, ¿no? Aquest ordre i disciplina que va imposar només arribar, jo penso que va ser la clau. Este es más culé que el palo a la bandera. T'ho don tot, però si el falles, el perds. El més important és cautivar la gent que tens al voltant, al costat, i ell ho fa. Li vaig veure el cos com li tremolava abans que li sortissin les llàgrimes, no? Jo quan vaig veure això em vaig emocionar molt, primer, perquè és molt fora, arriba molt. Primer que és tan transparent que tot ho fa al camp. Y no te trampa, no te truco, ¿no? La victoria suele ser un sitio que genera muchas cruces de cables, ¿no? Una sensibilitat extrema. Es una persona muy emocional. I s'ho queda molt tot dintre, no? I a vegades plora, crida, fot un punyetazo a la paret, esfoga't. Nadie sabrá nunca, realmente, y yo creo que además él, que es muy reservado, nunca lo contará, ¿no? Exactamente qué era y qué passava per su cabeza en ese momento. Em hauria agradat que el Pep hagués tingut més temps, que hagués plorat encara més. Mereixia plorar encara més. Y esta también. La sexta. Todo lo que se podía ganar está ganado. El Pep és molt valent, És molt valent i ell volia això. El que no... I que no et menteixi ell també algun dia, si t'ho diu, és que s'ho imaginés tan ràpid. Era un repte, el nostre esforç, tot es va fer palès en aquell moment i, per tant, totes les emocions van esclatar en aquell moment. Sé que avui els meus pares estan molt feliços i això és el que em fa més feliç. Haver nascut en aquest poble, haver jugat al Barça i totes aquestes coses. És una persona que no li ha estat difícil la llàgrima, diguem. És una persona que quan toca emocionar-se s'emociona. Sí, però ho demostra poc. Està en un món que poder t'ho has d'amagar, perquè si no se't menja en viu. I l'hem vist que estava pràcticament nerviós i no sabia com en sortir-se, no? Ell torna a la seva plaça, torna al seu poble, torna a aquell ambient del que ell va renunciar, els seus pares van fer el sacrifici, i torna com una persona que la societat tribal del poble accepta com un triomfador, no? Tota l'emoció d'aquell moment era molt vinculada a la figura dels meus pares. A él y a mucha gente que conozco le hace más ilusión por el entorno, por los padres especialmente. La veritat és que és un tio fantàstic. A part de tot això que et dic, crec que és bona persona. Bueno, crec no, t'ho puc assegurar. Es una persona muy familiar, en ese sentido muy común, ¿no?, a las demás. El Pep és molt sincer, molt sensible. Cada vez que hablemos de sensibilidad de las personas,
relacionado un poco con inteligencia de las mismas. Entonces a mí Pep me parece un ser inteligente, por lo tanto sensible. Teníem tots la imatge del Guardiola a les rodes de premsa quan jugava al Barça. Avui hem fet un gran partit, tal i qual. O sigui, no vèiem el Guardiola. Eso me encanta. Hosti, increïble. Pep Guardiola. Pues vivía así cuando estaba lesionado, íbamos al Camp Nou juntos. No, pues sí, de jugador también estaba así. Es una persona que vive el fútbol intensamente. És en essència com és ell. Pep Guardiola. Lo vive de su forma. Ho viu molt i és normal. Com això té una contrapartida bona i una dolenta. Ho viu d'una forma tan passional que vol dir que es desgasta, ¿no? Com es mou per la banqueta, cap aquí, cap allà. Pero estás viendo y dices, va a estallar. Que salga eso que lleva. Que es deixi anar, que cridi, que s'enfadi. Pep Guardiola. Ha innovat d'alguna manera el futbol. Pep és futbol, ¿eh? Jo no havia vist treballar un entrenador tan bèstia com aquest. Su cabeza está... Les claus del joc, ell les té aquí. Fútbol i fútbol i fútbol i fútbol. És com si fos un jugador més que està al camp. Si no el veiés ningú, estaria inclús més agressiu, no? És un personatge que desprèn moltíssima energia. Absolutament inherent a ell. El seu pare ha dit que és un Malalt del futbol. un enfermo, no? Un boig del futbol. Pues té raó. Genial, eh? Toma. Sempre fa el mateix gest. Jo li dic, però quins calbots els hi fots? Però algun dia girarà algun i te la tornarà. Això és un gest d'estima, ¿eh? Para poder tener ese tipo de relación con los jugadores es por algo previo, ¿eh? Él es un jugador, ¿no? No hace tantos años que era un jugador. Y hay jugadores que también son de piel y que les gusta que los toquen como seres humanos. D'alguna manera hi ha com un codi que a tots els altres se'ns escapa. Que t'estimo, quant t'estimo, no? Que bo que ets, que bé. És molt vehement, ell toca molt. I amb els jugadors, doncs suposo que és la manera d'estar proper, d'acostar-s'hi, de motivar-los. Yo creo que él tiene un punto profesoral que tiene mucho que ver también con que la gente no baje la guardia. O sea, yo te digo que la inteligencia de Pep ya le hace saber a quién le puede hacer eso, a quién no, incluso a esos mismos cuándo sí y cuándo no. Ell sap, d'alguna manera, interpretar molt el que volen les persones. Sí, es que le está diciendo tantas cosas con ese golpe. Y Carlos está entendiendo tantas cosas, Carles, a través de ese golpe. No sé las cosas que está entendiendo Carles a través de ese golpe. Va ser una decisió polèmica, però passa perquè ell va haver de prendre les decisions. Decisiones de grupo. En función del grupo completo, tienes que tomar decisiones a veces dolorosas, obviamente, para la persona, no? Quan algú té una responsabilitat ha de prendre decisions. A la vida hi ha moments que et toca prendre decisions i algú ho ha de fer. Hi ha molta gent que no pren decisions, que deixen que el riu vagi, que deixin que la cosa se solucioni de sola. Lo fácil cuando has fichado una estrella por 4 años es decir, bueno, que se quede 4 años y vamos a ver cómo gestionamos esto. Lo difícil es decir, oye, un año yo creo que ya está, ¿no? Prescindir d'Ibrahimovic, qualsevol president això no li hagués consentit. Yo sé que él lo pasó mal al tomar esas decisiones, pero sabía que las tomaba y creo que un entrenador tiene que tener la tranquilidad. Son casos tan especiales y con nombre propio tan cerrado que uno, te digo de verdad, le asusta. Es más duro echar a una persona de una fábrica
Es más duro echar a una persona de una empresa. Estas gente son estrellas, van a encontrar otro equipo. Controlar els egos, jo no havia vist mai un entrenador del Barça que més enllà de visualitzar bé el futbol ho fes tan bé com Guardiola. Tenir en el teu grup de gent amb qui treballes, amb qui et relaciones, gent que no és egoista, gent que és generosa, que no està pendent només del seu propi èxit, sinó que treballa per un equip, per un grup, no? És un luxe i és clar, s'ha de valorar molt perquè segurament això no és que abundi avui dia. Més cap a l'esquerra per Ibrahimovic, a fons de la frontal, per Pedro dins l'àrea, canviada Pedro, amb la cua esquerra, Pedrito marca, Pedro. Encara que tingui 10 lligues més i 10 Copes d'Europa més i campionats del món més, la famosa frase que el Pep li repeteix sempre i de tant en quant encara deixarà. Però si hace 3 años estabas jugando la Rapetenca, amb tot el respecte a la... Junto a Sergio Busquets han sido, ¿no?, piezas muy claves, a las que además yo creo que Guardiola está muy unido por lo que significaron también de venir con él, de subir con él de tercera a primera, ¿no? Quina és la clau de tot això? La clau és que hi ha molta gent de la casa, molta. Lionel Messi. Abans el poder el tenien normalment la gent de fora i ara el tenim els de casa. El Pep és de casa, el Tito ho és, el Timira, els doctors, els del material, els capitans... No pot anar malament el tema. Mi nombre es Gladiador. Els discursos, les arengues, abans de qualsevol cosa important o decisiva, sempre al llarg de la història s'han donat. Els motivadors busquen recursos que els ajudin a expressar. De vegades busquem una imatge, de vegades busquem un vídeo, de vegades busquem una cosa que faci tangible una idea. Una cosa que a él le gusta mucho es cómo llegar a un jugador. Es muy difícil llegar a un jugador. És cosa de temes anímics que ell també sap tocar, per això et dic que té molta intel·ligència emocional, sap a quin moment ho ha de fer. Diu, digue'm el què i m'ensenya això. Dic, Pep, és innegociable. Digue'm el què. Quan i com? Ho penses, ja ho vaig entendre, quan ho penses? Diu, just abans, el partit... Dic, brutal. És motivació, no? És a dir, tu has de tocar la fibra sensible dels futbolistes, has de buscar un punt de concentració, has de buscar un punt d'emotivitat, has de donar-li una litúrgia. Aquell moment que tornen del calentament, que allà l'aire respira tensió, emoció, nervis, agitació, tot. En Roma prácticamente pudieron perder el partido en 10 minutos y mi broma siempre es cuando superaron el vídeo y olvidaron el vídeo que tú tanto tiempo habías pensado que les ibas a poner, empezaron a jugar bien. O sigui, tornen suats, sents el soroll de les botes, no? Cloc, cloc, cloc. Els jugadors en aquell moment no es volen distreure, volen fer les seves 4 coses, no? Perquè ja estan tan nerviosos i es troben aquesta pantalla gegant i tot fosc. Ell el que fa és, en l'època que vivim, en el món que vivim, utilitzen les tècniques i els recursos i els mecanismes d'avui dia. I res, el Pep diu, mireu això, i s'apaguen les llums totes total i des de darrere veig com mentre es van passant aquestes imatges doncs algun jugador li agafa la mà amb l'altre i un altre jugador abraça el del costat mentre es van mirant les imatges i es va creant aquesta respiració, no? Aquest moment. Són moments puntuals que l'equip sempre té moltíssimes ganes, està sempre motivat, no? Però un extra sempre va bé i la veritat és que els feu molt bé. Perquè em calleu bé, perquè us conec i perquè els esports sou collonuts. Ja ho sabeu, que sempre... Però no em feu cap pregunta en anglès perquè jo malament, Hola, Pep. A question in English for Barça TV International. For you, is disappointment part of football? The players have experienced it before and they be experience it again. No en té res. Un moment, tornem. No, deixa'm tornar. El meu anglès és pitjor. Una segona oportunitat. Mereix una segona oportunitat. No. Deixa'm esforçar-me que m'he estat preparant tot el matí. Si no la fas en anglès no et responc, Vale, ja veuràs. Si no la fas en anglès no et responc. A la segona la clavem, mira. Número 1.
For you, is disappointment part of football? Però segueix encara. Do you expect them not to be affected against Villarreal? Ho has entès més o menys o no? Mira, ens quedem amb el primer. Is disappointment part of football? Estigues tranquil que el pròxim dia tots la faran en anglès si no hi ha roda de premsa. No. Tots aquests que riuen després veuràs. Vale, va. Ho has fet de conya. Merci. Què vol dir appointment? No, disappointment. Disappointment. Bueno, no? Mentre el marcador de l'estadi projecta a la pantalla lateral imatges de Vidal defensant la samarreta del Barça i surten les lletres, aquest partit també el guanyaràs. Abans de sortir al camp els reuneix i no estava preparat. Ja era un moment, ja s'havia dit tot, ja havia fet l'espitx i tal qual, i els hi transmet el Pep, amb les seves paraules, els hi transmet el plus, no? Que el plus era el fetge de la Vidal. Això ho hem de fer pel fetge de la Vidal, no? No per la Vidal, pel fetge de la Vidal, no? Amb unes paraules seves i amb una senzillesa, i jo estava darrere d'ell, hi havia tot el grup que el rodejava, el vestuari, i hi ha l'àrbit que t'està cridant, aquella intensitat de que vinga, vamos, i ell que els aguantava els jugadors i els explicava d'aquest fetge de Vidal, i jo veia els ulls del Mascherano, que estava a prop d'ell, mirant-lo, que li brillaven. Sí, lo recuerdo como un día de muchos nervios, de mucha responsabilidad. Va ser un dia que l'ambient barcelonista hi havia com una certa sensació de dir que s'havia de fer alguna cosa perquè la corrent et portava cap a admetre que el Madrid estava a punt de donar el tom a les coses, no? En el moment més delicat, més difícil, més fràgil, potser entre cometes, de l'equip, perquè sortíem d'una derrota de la final de Copa. Jo la vaig sentir en directe i em vaig quedar al·lucinada. No, i vaig pensar, molt bé, molt bé. Como el señor Mourinho me ha tuteado, yo también le voy a tutear. Me ha llamado Pep, yo le voy a llamar José. Va, a medida que avanza, ¿no? Va sintiéndose más tranquilo, pero si te fijas el lenguaje corporal del principio es mover hombros, resituarse en la silla. Just abans de sortir va haver un moment de dubte, no et puc explicar per què. Si contesto o no contesto. Jo només li vaig dir una cosa, tu pensa només amb els teus jugadors, amb tu mateix i amb la gent del carrer de Catalunya. Això va passar dimarts. El dilluns a la nit, nosaltres dilluns al matí gravàvem un gag on veníem de la processó de Setmana Santa, on Guardiola anava amb una creu. No sé cuál es la cámara del señor José, deben ser todas estas. I mirava a càmera, casualment, com aquí diu quina és la meva càmera, això el dilluns, Mourinho, em caus malament, i el Pepe fa ràbia, i el Marcelo és un guarro. Vinga, anem cap a Madrid, anem al Bernabéu i muntem un Cristo. Anem al Bernabéu i muntem un Cristo! Vinga! Mañana a las 8:45 nos enfrentamos aquí en el campo, fuera del campo, y ha ganado durante todo el año, ha ganado durante toda esta temporada y en el futuro lo que va a ser. Le regalo su Champions particular fuera del campo. S'ha demostrat que va tenir un efecte molt directe. Home, a mi em va impactar. Em va impactar i em va agradar. Em va agradar moltíssim. T'estan dient, i al final algun dia tens que explotar, no? La ràbia interna moltes vegades s'ha de treure. Hi ha un moment que dius, fins aquí hem arribat. En esta sala, él es el puto jefe, el puto amo, es el que más sabe del mundo. Yo no quiero ni competir ni un instante. Esa expresión que habéis titulado, además el vídeo, el puto amo, él la usó porque quería rendirle, digamos, de alguna manera un homenaje a todo el desarrollo que Mourinho había hecho de lo extrafutbolístico durante la temporada. Solo recuerdo que hemos estado juntos 4 años. Él me conoce y yo le conozco, y con eso me quedo. ¿Qué quieres que te diga? Yo sé, no sé cuál era tu cámara, pero ahí va. Jo crec que ell sabia que seria un any difícil, perquè tothom una mica sabíem amb qui se les havia de tenir. En esa rueda de prensa quiero recordar que se le citó a él. L'entrenador del Madrid va atacar directament amb el míster. Y ahora con las declaraciones de Pep otro día, entramos en una nueva era, que es la era de un tercer grupo, que es el grupo que en este momento solo tiene una persona, que es él, que es
criticar el acierto del árbitro. Eran acusaciones muy duras y era también una tergiversación de unas palabras de él sobre un árbitro. Se'ns ha atacat, s'han dit moltes coses, s'han inventat coses i això sempre fa mal i bueno, ell simplement va contestar. Ell d'alguna manera un dia ens ho havia dit, no? Que ell també tenia ganes de... Que no, diu, no os penséis que yo no tengo ganas de contestar a toda esta gente. Però nosaltres som el Barça. Que está hablando el Barça, ¿eh? Eso se lo puedes sentir si tú lo llevas muy dentro. On està la clau de volta d'aquesta eliminatòria? Mourinho, no? Val, doncs de Mourinho me n'encarrego jo. Els jugadors que se n'encarreguin de l'equip, els directius que s'encarreguin dels directius i els periodistes que es barallin amb els periodistes. Després d'entrenar ens van dir que havia fet això i tal, i veiem notícies. Sí, tuvo un aplauso cerrado ahí cuando entró, que yo creo que también era un aplauso de tranquilizarle, o sea, de decirle no te sientas derrotado por haber caído en este discurso. És que segurament a qui més efecte va tenir va ser el vestidor. Es va defensar i em sembla correctament el que va fer, la veritat. Ens va agradar a tots el que va fer. When you are close to me, you shoot the ball to me. Dile que me pase la pelota a mí cuando esté por aquí cerca y que no haga el pamplinas. ¿Sabes? Sí, que entonces sí, yo... Sí. When you got the ball from there y te acerques al... cuando lo tengas por aquí. The porter, when you were there, to shoot the ball to there, to him. The ball to me, the ball to me. A ver, tú got the ball, tú shoot the ball to me, pam, con el pecho yo la paro. Pam, va ser genial. No en parlaré gaire perquè és privat del Víctor i el que és privat seu allà es queda. Però va ser genial, perquè és tot el contrari del que una persona es pot esperar. O sigui, anem a riure abans del partit més important de l'any. También a veces hay que rebajar la tensión. Yo creo que Pep sabe que, por ejemplo, en algún partido ha sido un error sobremotivar a los jugadores. Home, era el Cruyff, no?, que sempre deia que sortiu i disfruteu, no? Jo penso que, en el fons, és treure transcendència i intentar també relativitzar-ho una mica, perquè si no... Ens va regalar riure, però riure, hi havia gent que plorava de riure, perquè va fer una sèrie d'imitacions, una sèrie de treure-li la pressió. Allà va ser al revés, va dir, escolta, en el moment més difícil nosaltres estem aquí. Lo que quieres es rebajarles la tensión y recordarles que esto también es un juego. És una de les coses que més m'han sorprès. O sigui, si tu t'hi fixes, tot va tenir una evolució, i una evolució per bé, no? Hem acabat, doncs, aquest any, amb Valdés fotent un vídeo a imitacions i d'això. Dius, si tu agafes un jugador de la plantilla i dius, Valdés? Pots trobar imatges divertides, però amb aquella pose que té, doncs sí, és Valdés el que ho fa. The ball to me, Diego! The ball to me! The ball to me! The ball to me! Hawkins! The ball to me, Diego! The ball to me! Bueno, això són vídeos interns, això són confidencials. Però, hòstia, està molt bé, home. El vestidor hi ha un ambient que no s'ha viscut des que jo he entrat al primer equip. La veritat és que hi ha un ambient fantàstic. Jo de coses de dins del vestidor ho sento molt, però no sé, quan surto m'oblida tot. És una malaltia que tinc. 2 días después todavía colea el último enfrentamiento entre Barça y Real Madrid. La tensión generada entre las partes fue máxima y discursos incendiarios como el de Guardiola al referirse, recordarán, a los medios de comunicación madrileños como Central Lechera, bueno, pues no han pasado desapercibidos. Como muestra, en Canaletas, algunos incontrolados atacaron el hotel donde estaban alojados los medios madrileños la noche del martes. Es solo uno de los ejemplos de seguimiento de la línea editorial del técnico barcelonista. No és just, no em facis parlar, no és correcte, no és esportiu, no és normal, no és maco, no és instructiu, no en tots els sentits. Yo no voy a contribuir a nada bueno si digo realmente lo que pienso. Esa labor de demolición del rival se tiene que hacer desde por tierra, mar y Twitter, como se dice ahora, ¿no? Seguro que Guardiola negará haber inducido el ataque contra el hotel de los periodistas en Canaletas, pese a haber estigmatizado a los mismos públicamente días antes. Pues si Pepe es instigador, bueno, ya está, puntos suspensivos. Si desestabilitzen una mica el Pep mentalment, el fan més fràgil. I per tant, si aconseguim convertir a Guardiola en vulnerable, és una manera d'assegurar-nos la destrucció del barcelonisme. Ells realment s'ho creuen? No caigamos en eso. Y creo que Pep no debe caer tampoco. Ya sabemos, por fin, después de 4 años, quién es Pep Guardiola. O sigui, no has de deixar que t'afecti, perquè és que si t'afecta, això no té cap sentit. Al único equipo
que se le ha atacado hablando de dopaje desde los medios ha sido al Barcelona, o sea que... Sempre parlaven amb molt de respecte, amb molta admiració. La pregunta és, ara, amb aquesta última etapa, això seguirà sent així? O també la gent madridista que li agrada el futbol ha canviat la manera de veure el Josep per aquests esdeveniments o per aquests programes que s'hagin pogut presentar, no? No ho sé. Només ho faig per tu, ara que estàs aquí al meu costat. Només ho faig per tu, que m'escoltes callada en silenci. Només ho faig per tu. Bueno, segur algú dirà que Guardiola moltes vegades sobreactua, no? Crec que és el vídeo per desmentir el que va passar, que no sobreactua, sinó que es comporta com sent les coses, no? Va patir molt, però és que vam arribar al camp i tots els jugadors fent-lo seu i ell estirat a la camilla, amb un racó estirat a la camilla, fins al moment del partit aixeca't i ara ves allà i seu. Jo recordo que li vaig dir, home, vols dir que te n'has d'anar a València si et trobes malament? I no hi ha opció, aniré a València, s'ha d'anar a València, he de ser a València. Ni m'escoltava, no és allò que et mira i ho raona, no, ni ho raono, o sigui, fora. Després, clar, pel que em va explicar, l'atac dolorós li va venir unes 2 o 3 hores abans de començar el partit i es veu que era insuportable. A la tarda d'aquell partit, que puja a l'habitació, però ja estava quadrat, que no es podia ni moure, que no es podia moure, estava mort. Yo te digo que le iba a doler más la espalda en su casa que en el campo. Entonces, egoísta, quería que le doliera menos. Bueno, fue un poco difícil también, porque no habíamos visto en una situación así. Intentava aixecar-se i uns plors de dolor i es tornava a estirar. Jo crec que ho va fer pels jugadors. És el seu equip, són els seus nens, és el seu club, és el seu partit. Just li passa això amb ell, que és ja casualitat. Vaig estar com 15 dies també amb un mal d'esquena, jo no sé d'on venia, però que dic, hosti, a veure si això ja serà... Sí, estava molt tieso, la veritat. Però bé, mira, és el compromís d'ell també amb l'equip i amb el Barça. Em ve de riure ara. El moment que va passar, escolta, em venia de plorar, però ara quan el veig em ve de riure. Jo recordo una vegada que va tindre una lesió més o menys greu, que em venien crosses, ell no podia conduir i el portava el seu pare, l'estimat Valentí. Fins el Pep ha arribat ja, després de la seva operació i tot. Pep, com et trobes? Molt bé, gràcies. Amb ganes ja de venir aquí al Fantàstic, o què? Sí, encara que us veu defensar molt bé la setmana passada, bueno, alguns petits detalls, sobretot l'idioma d'un d'aquí darrere. Què t'ha semblat? Però en general molt bé. L'encertada és Isabel Díaz Galdón. Hoy la madre que me parió, chico. Hasta mañana, espera un poco. Oye, cambia la frase. Le ha salido un gallito. Cambia la frase. Le ha salido un gallito. És que s'ho passaven superbé. Sí, es muy él. Muy él, encima como le estuviera haciendo reír Chiqui ya se acabó. Aparte tiene ese gallo tan característico, ¿no?, que le hace también el chico que lo hace en Cracovia. Bueno, però aquí estava canviant veu, aquí era molt jovenet. Isabel Díaz Galdón. Hoy la madre que me parió. Cambia la frase. Le ha salido un gallito. El gall del Guardiola sortia, no? Hi havia imatges del gall que trencava la veu. Ara va amb aquesta ampolleta d'aigua i de tant en tant va glopejant i és més difícil que se li trenqui la veu. Però coneixent-lo, segurament, si ara veiés cada setmana 5 del seu equip fent el programa, que en el fons és simpàtic i bo, arrossaria el nas. Que intentar divertirse en todo lo que haces y que alguien se ría. Dios mío, es que bendito sea. I sóc aquí per demanar-te. I sóc aquí per suplicar-te. I sóc aquí, sí que sóc aquí per exigir-te. Renovació. Renovació o que sabe nadie lo que va a hacer Pep, ¿no? Renovació y al día siguiente que se vaya. No, i si pogués, ja ho va dir, aniria a mig any, no?
I segurament si el haguessin deixat triar després de la sèrie del Clàssic hagués dit que no continua. Jo crec que té la percepció que d'aquesta manera tothom està més alerta. Sobretot els mateixos jugadors i potser ell mateix. Egoísticament, si el Pep firmés per 6 anys, econòmicament o per materialment, que no m'agrada gens parlar d'això, li podria ser interessant. I això no és una prova de fer un pols amb una entitat, sinó que és una manera d'estar en pau amb si mateix. ¿Para qué va a convivir con determinadas personas, por ejemplo, que no quiere estar porque tienes algo escrito? A vegades tinc la impressió que el Barça sense el Josep no pot anar bé i el Josep sense el Barça tampoc. Me dijiste que te irías, pero llevas en mi casa toda la vida. Sé que no te irás, tú no te irás. Has colgado tu bandera, traspasado la frontera. Eres la reina, siempre reinarás, siempre reinarás. No puedo vivir sin ti, no hay manera. No puedo estar sin ti, no hay manera. M'agradaria que estigués tota la vida el Pep, ja sigui entrenador del que sigui a dins del club. Si ell va saber visualitzar abans que ningú quan era el moment d'arribar al Barça, també sabrà visualitzar abans que ningú el moment que és el de sortida. Durará mientras dure el ganar. Su querer estar, creo yo, tiene mucho que ver con que los demás quieran que esté, ¿eh? Va a hacer sufrir muchos años, yo creo. Potser durarà més del que fins i tot ell s'imagina. A mi m'aniria bé que es quedés. No descubro nada diciendo que es fundamental en este equipo. I ara mateix no m'imagino el que vingui per darrere del Pep. És un marró espectacular, la veritat. Vull fer una pregunta musical. Quina banda sonora li posaries a aquesta temporada? Això serà inspiració vostra, no en tinc ni idea. La màxima expressió de la temporada és la conferència de premsa al Bernabéu. I en aquella conferència de premsa al Bernabéu, prèvia a les semifinals de la Champions, fa un discurs en el que d'alguna manera se sent el Guardiola patriota. Nosaltres hem caigut moltes vegades, com a equip i com a país, i ens hem aixecat i ho seguirem fent tantes i tantes i tantes altres vegades. Jo considero que el que és Llach, el seu país, el petit país, tot el que és el musical de Llach i la seva manera d'entendre seria la banda sonora d'aquesta temporada. No hi trobo millor coreografia o expressió que aquesta. Sí, no sé si esa es la canción del Barça del tercer año, pero sí sé que es la canción de Pep de muchos años, ¿no? Que com que aquest any ha estat especialment molt determinant tot el concepte aquest d'identitat, segurament aquesta cançó està bé. Més és petit, el país és tan petit que des d'un campanar es veu el campanar veí. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar. És així com m'agrada a mi. I love you, Barça! I no sabria dir res més. I sempre en sabré. Messi, gol, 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 d'amor pel meu país. Imagina si és petit.